¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? A veure si per fi li sentim la veu a en Jair Domínguez. Bon dia, Jair. Què tal, nois? Ah, hi ets, molt bé. Home, no sabia. És que, a veure, hem apretats de temps. Re, home, re, deixa't estar. Apretats de temps, la gent només aplaudeix aquí en aquest programa, no se sent res més, macho. Sembla que tingueu un circo aquí muntat. Home, doncs avui una mica circ sí que és, eh? Ho podeu veure a través de RAC1.org, entre les patates de l'Espinaler, nosaltres que anem mig mudats, les connexions amb el Parlament, gent entrant i sortint. És la màgia de la ràdio, Jair. Per això treballem en aquest mitjà, per dies com aquest. Sí, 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 de veritat. I escolta, que duri molts anys, eh? Sí, sí, sí. És que si arriba al final del dia i no t'has suïcidat, dius, ja et sents com una mica, no?, gratificat de la teva feina. Sí, és així, nois. Per això ens agrada tant. Escolteu, Forocotxes. Què? Com ho tenim, això? Ostres, mireu quin tema m'he trobat avui. Diu així: soy andaluza y he llorado con la película Ocho apellidos vascos. Ah, que la van fer ahir. Sí, a Telecinco hi ha quatre. A dos canals alhora. No sé com anar d'audiència, però hauria patar, no? Home, va patar. Va patar perquè Espanya és Espanya. Escolta, aquesta noia fa un speech llarguíssim dient que ja està bé de tòpics sobre andalusos, que no li va agradar gens la pel·lícula, eh? Perquè eren tot tòpics. I no és gaire normal, fixeu-vos-hi bé, que una noia forera obri un tema Forocotxes. Perquè és una noia, soy andaluza. I sabeu per què no obren gaires temes les noies a Forocotxes? Per què, per què? Per doncs què? Perquè la primera resposta és... A fregar. I les altres ja ni les llegeixo. Ja, encara és un petit defecte que ha de superar Forocotxes, que és aquest masclisme, eh? Sí, oi? Sí. Sí, aviam, si esteu buscant igualtat, vull dir... No seria el lloc per buscar-la, eh? Forocotxes. Ni per trobar-la. Uau! Un 30,8 va fer. Els dos, sumats als dos canals o... A Telecinco... Por el culo te la inco. Sí. 5.359.000 persones, un 30,8. Uh-huh. Que fort, i queda 4. I a 4 ha fet un 16,7% amb 2.900.000 persones. O sigui que això sumat ens dona... O sigui... 46, 47... Més gent que la que votarà el Partit Popular a les properes eleccions. Sí, sí, sí. O sigui, el primer president del govern, Dani Rovira. I tu. Jo no, que aquest era Toni, Jo vaig veure una estona, em va agradar tant que vaig canviar de canal. Sí, sí, sí. Dic, sí, no estic preparat per una obra magna del cinema com aquesta. No. Jo des de... És la pel·li que més m'ha impressionat des de Fanny i Alexander. De veritat, eh? No em sorprèn, eh? No, en absolut. És una cosa... És la pell de gallina se'm posa quan penso en Ocho Apellidos Vascos, eh? Gran pel·lícula. I ara moltes ganes de veure Ocho Apellidos Catalanes, sí. The Force Awakens, eh? Sí. Pensava que era The Dark Knight Rises. Ai, ara, potser tens raó tu, eh? No, si jo també les barrejo, aquestes. Perquè el Dani Rovira s'està posant mazes per fer aquesta pel·li, no era? No, escolta, la dels catalanes... Jo no... S'ha d'anar a veure per l'Alberto. Home, i tant, és veritat. Que és amic, però per la resta... En fi, podia caure una viga sobre el cap en Dani Rovira i no passaria res. No passaria res perquè no li faria mal, però estaria una època sense rodar pel·lícules. No? Seria una pel·lícula de Javier Fesser, si li cau una viga al cap. Sí, que divertit seria, sí, que és veritat. Escolta, hi ha més coses a Forocotxes, eh? A part d'això, un tio pregunta... ¿Cuándo viene el frío? Això és el que ens preguntem tots. Ostres, que preocupant, no? Diu, però escolteu, què demaneu? Si cada any és el mateix, home... Jo me'n recordo fa 2 anys, un Nadal amb màniga curta. Sí, home, i sí. I després de cop, catacroquer, no? Castanyades amb màniga curta fa molts anys que les hem fet, eh? Sí, això és veritat. Sí. Ara, no sé si ja t'han entrat el mes de novembre, que encara anem així molt primaverals tots plegats. Molt, molt. Doncs aquest foraire deia, estamos a mediados de noviembre y nada, ¿cuándo va a llegar? I un tio respon... Ai, ai. Cuando acabe de tirarse a tu madre. Oh, que veritat. És que és molt, molt gruller, això. Bueno, però és que, clar, és que entreu preguntant unes coses a Forocotxes, que què passa? Com un tio que ha entrat a fer una enquesta a Forocotxes. A fer una enquesta. Que hi ha l'opció enquesta perquè tu votis, no? I pots votar allò, marcar l'opció que tu t'interessa o que vols respondre. Ah, sí, mira. Sí, home, us heu de fer a Forocotxes. Sí, no? Sí. Doncs obre l'enquesta amb aquest encapçalament. ¿Cuántos condones llevas en la cartera? Mira, cosa d'un bastó terrible, eh? Sí, la cartera no s'hi ha de portar res. No. No s'hi ha de portar res que no sigui targetes de crèdit.
menys un condó, que és una cosa delicada. Parlant de preservatius, no sé si heu vist l'últim vídeo de la nostra youtuber preferida, de l'Anna Polo. Sí. N'apareixen uns quants en aquell vídeo. Sí. Ja ho buscareu, vosaltres que sou tan espavilats a les xarxes, busqueu-la. Busqueu i trobareu. Oye. Doncs un senyor, això, quan dos condones, i un forero, un dels primers, li respon... Ninguno. Con tu madre siempre a pelo. Terrible el bastó. I acabarem amb una notícia que no sé si l'hem comentat aquí, perquè ara estic amb el cap com un timbal amb el tema de la CUP i en Mas. Què és aquest? Cristiano Ronaldo se compra un jet privado de 20 milions d'euros. Carai. Pues preciós, eh? Però preciós de veritat, l'avió, per dins... De... Bueno, només faltaria que no fos privat tan car, no? Clar, no, si compra uno público por 20 millones, és tonto, haver-se comprat un billete. Doncs mira, només us deixeixo una resposta, però sapigueu que totes van... De partir d'aquesta resposta, la cosa ha degenerat moltíssim. Ai. La resposta és... Para meter ahí al amigo marroquí. Ai, el amigo. Ai, el amigo. Ara estem molt tots amb aquest amic, no? Que hi ha una mica de misteri, sí. Rumorologia... Sí, sí que hi ha misteri, sí. Marroquí. Però és amigo, no? És amigo, és molt amigo. Bueno, molt amic. Que som, com nosaltres. Somos muy amigos. No, què passa, però... que no anem a iots, tu i jo? I en... Sí, no? sí però, us diré, clar, però a mi em diuen, perquè tu amb el Quim Morales o amb el Xavi, i jo dic, som amics, però sí. No dic... Somos muy amigos. Ah, és veritat. Perquè et muy... Tens raó. És com... Perquè clar, un amic... Jo per mi és una cosa que té... És com absolut, no? És amic. Som amics. Som amics, sí. Ja està. Som amics, som família. Ja, això són graus. Però muy amigos... Fuki, fuki. Sí, és com quan es diu... És un amic molt especial, no? Sí, sí. Però per sí. Què? O sigui, si ets amic o no ets amic, clar, no? Bueno, potser l'ajuda a depilar-se, que a vegades necessites algú que t'ajudi a depilar-te. M'encanta. Sí, perquè no, jo no arribo a totes les parts del cos. No, hi ha molts plecs, a més, al cos, que després podries anar fent el ridícul si te'ls deixes peluts. Ai, sí, que és veritat. No, ara... Ai, sort dels amics. Sort dels amics que t'ajuden a depilar. Què faríem sense ells, per favor? Ai, nois. I què faríem sense forocotxes, Jair? Res. La vida seria molt més avorrida. Absolutament res. Seria com una votació al Parlament. Ai, tira cap al Parlament, tira. Vinga, gràcies, Jair. De res. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.